El passat dimarts 4 d'octubre a l'Aula de Cultura es commemorava l'any fuster, de la mà de Núria Cadenes, Jan Brugueras i Alfons Om Boronat. Fuster, podríem dir que és l'intel·lectual català més important de la segona meitat del segle XX. És un personatge que va tocar moltíssimes tecles, que diguem-ne és important per la qüestió nacional, que és important com a escriptor perquè diguem-ne va ser poeta, un poeta notable, però sobretot va ser un assagista de primera magnitud podríem dir fins i tot europea. És un personatge que diguem-ne elabora un pensament original des del País Valencià i sempre tenint en compte tot el camp intel·lectual europeu i català en general. I per tant és algú que convé doncs, que sigui conegut i que sobretot sigui llegit. La xerrada ha constat de dues ponències de 30 minuts i ha estat acompanyada amb música tradicional valenciana. El proper dimarts 11 d'octubre a l'Aula de Cultura, l'Angie Rosales ens parlarà sobre el poder del somriure a través de la seva experiència a Papapulles, un grup de pallassos professionals dedicat a treure un somriure a les persones que són a l'hospital.